i per una altra part abandonament de la indústria. Són dos factors que ens aboquen a una societat de cambrers i de paletes i poca cosa més. Per tant, demanem reiteradament que s'abandoni la política del formigó i destacar de la manifestació del dia 3 de juny és el fet del nombre, de la quantitat d'adhesions que s'han rebut. Teniu el cartell, teniu el llistat, a dia d'avui encara s'estan rebent adhesions d'entitats del territori, d'entitats de la cultura i dels sindicats, i per tant crec que s'està convertint en la manifestació amb més suport de més plataformes, de més associacions i més entitats de totes les que s'han organitzat sobre el tema del territori. A temps estem lluitant per un país més humanitzat. Costa realment reaccionar. Possiblement s'ha costat, hem fallat a lo millor en dir, en unir-nos totes les plataformes, associacions i grups que han lluitat per el territori. No? És eficaç arreplegant tantes signatures com eren necessàries, però que malgrat això, des dels poders, s'ha menyspreat una mobilització tan gran. I el Botànic també, que són moviments diguem-ne, que van per davant dels nostres. Sempre, no es pot fer, si parlem de l'escola, educació mediambiental, no es poden transmetre valors de respecte al medi ambient als xiquets ni als joves, mentre des de la societat en general i molt en concret des dels responsables polítics estigui fent malbé el medi ambient. Per tant, és una falsedat i no té justificació. Nosaltres, des d'Escola Valenciana, si volem, estem convençuts que educar el medi ambient comença per respectar el medi ambient, i quan aquest medi ambient no es respecta, cal lluitar per aconseguir-ho. Per tant, considerem com un element de l'educació ambiental el comprometre's d'una manera ferma en tot allò que siga defensa del territori. A partir d'ahir és quan podrem transmetre els valors positius. Si no, no podrem transmetre d'una manera sincera i clara els valors positius. Per tant, defensem el territori, defensem la llengua i defensem el patrimoni, perquè a les generacions joves no podem donar-los com herència un país malmès a tants nivells. Al nivell territorial, amb una desfeta importantíssima, a nivell cultural, a nivell de patrimoni, a nivell lingüístic. És tot per a nosaltres un mateix, està tot dins del mateix sac. I en aquest cas concret, ara és urgentíssim defensar el territori de les immenses agressions que està rebent, i algunes d'elles que ja no tenen marxa enrere. Des del primer moment hem estat amb compromís pel territori per tal de coordinar una sèrie d'accions, i a nivell comarcal també estem en contacte amb molts, en accions comarcals, amb altres entitats i amb altres plataformes del Salvem, i per tant doncs estem i estarem i continuarem en els projectes. Hola, molt bé. En principi, mostrar la emoció que em dona, que es passa, pareix que ens ha passat a tots, no? Quan comencem a lluitar, es ven a la memòria les lluites clàssiques de València, del Saler i de la arquitectura. Jo tinc el llibre a la capçalera, no? Ens porta a una època en la que la lluita al carrer era més important que ara. La gent estava més conscienciada i hi havia més democràcia. I jo penso que aquesta convocatòria del dissabte és molt important, perquè per fi començarem els ciutadans a demanar la democràcia. La democràcia perquè no es passi el que està passant. Que este problema és de tots. És un problema de democràcia, és un problema de participació ciutadana, és un problema d'aturar els peus als que estan passant-se a nosaltres, passant-se a la gent. I això, i a convocar-hi que tot. I l'estat espanyol pràcticament ens dobla. Pràcticament ens dobla la mitjana de l'estat espanyol. És a dir, estem molt a la cua en inversions d'I+D. Solidaritat col·lectiva de totes les persones, de tots els grups. La Unió fins ara ha estat present en la mida que ha pogut, a vegades amb moltes dificultats. En el tema de l'aigua hem tingut un tema dificilíssim de posicionar-nos, molt complicat, crec que l'aguantés, molt complicat, però ens hem posicionat, ens ha costat molt car políticament, evidentment, com era de suposar. Hem estat davant i darrere del tema de la defensa de l'Horta, en tota la rèplica de signatures. Hem estat sempre lluitant en contra del tercer cinturó, que era una cosa que estrangulava la ciutat. El col·lectiu que no l'hem citat i ha sigut els més guerrers que hem tingut en aquestes lluites. I estem i estarem. I en contrapartida també demanem això, estar present i també una corrent de solidaritat
conscients de que entre tots ho hem de fer tot. Molt bé. Pilar Gonsalves, de la Intersindical Valenciana. Molt curtet, comentar que bueno, la Intersindical Valenciana està sempre en tots els col·lectius d'aquest tipus i ens dona molt de plaer, efectivament, pues, que ha hagut un procés pues, de treball comú, no? de poder unificar totes les lluites, perquè és important. Comentar també que, bueno, que la majoria de ciutadans i ciutadanes, treballadors i treballadores que estan vinculats a la Intersindical Valenciana, pues, que formen part... Que la ciutadania vella, perquè sí que és de veres que hi ha col·lectius molt importants que pensen que això és el futur per a tots, que si guanyen tots diners i que va tot molt bé, per conscienciar a aquesta part de la ciutadania de que estan un poc equivocats, perquè això és pa per avui i fam per a demà.